dia. Benvinguts a l'acte organitzat per Poble Lliure i els comitès de defensa de la República. M'han demanat que us recordi que hi ha paradetes i barra amb vermut i altre refrigeri. L'acte, després de la primera part de col·loqui, xerrada, debat, segons com vagi evolucionant, tindrem també actuació musical de folk, flamenc, música tradicional valenciana aflamencada, segons el seu propi autor. Començarem però primer amb una primera part més de reflexió, de col·loqui, de mirar de respondre algunes preguntes, acompanyats d'Albert Botran, diputat de la CUP durant la legislatura suprimida per l'article 155, i d'Albano Dante Fachín, diputat també de Catalunya en Comú Podem, a la mateixa legislatura. Els anirem fent preguntes. Primer ens agradaria que ens plantegessin ells, tal com versa el títol de l'acte, de l'1 d'octubre a la República, què creieu que està passant, ha de passar, hauria de passar, o si en tenim per molt o per poc, perquè ens entenguem. No sé qui vol començar. Bé, doncs bon dia. Gràcies als organitzadors, als col·lectius organitzadors, gràcies a tota la gent de Reus que heu vingut, que us tenim molt presents per totes les notícies que van arribant sempre. Normalment als actes doncs, de solidaritat sempre hi ha algú de Reus, o siguin els bombers, o sigui el famós mecànic que no va voler canviar l'oli. Per tant, Reus està en el mapa de la República, també els avis i àvies, estan al mapa de la lluita per la República i ja ningú li traurà. El dia que la tinguem ja consolidada, doncs Reus serà un d'aquells punts de referència de la memòria en què la lluita ha estat doncs, més constant i més ferma. També tenim aquí al costat l'hotel, això no ho sabia, que jo que només el veia per la tele no l'havia arribat a ubicar, i resulta que és aquest. Van ser mesos intensos aquells de l'octubre, jo crec que és a l'1 d'octubre la data fundacional de la República, encara que algun dia doncs, pugui haver-hi un dia en què es formalment es proclami, etcètera, etcètera, o es faci la Constitució, però és igual, tothom sabrà, crec, que el moment fundacional d'aquella República va ser a l'1 d'octubre, perquè va ser quan la gent vam canviar el xip en general, i els canvis culturals són aquells més importants perquè són els més profunds, són els que són difícils d'esborrar, i està clar que allò va haver-hi un canvi important en la mentalitat de la gent, no? En què representa l'Estat espanyol com a adversari, com a projecte, és a dir, és un projecte que no vol integrar a ningú, sinó que vol que la gent s'hi quedi per la força, i ho van demostrar doncs, molt explícitament amb l'ús de la policia i la Guàrdia Civil aquell dia. També és un canvi de mentalitat en quant a la gent conscient de la força que tenim quan estem organitzats i doncs, del que es va fer aquell dia i les hores prèvies, decidir anar a dormir als col·legis, decidir doncs, que s'obririen, decidir que es votaria, que no es deixaria passar a la policia perquè volíem defensar aquest dret democràtic de tothom, tant dels que voten que sí com dels que volguessin votar que no o volguessin abstenir-se, volguessin votar en blanc. Aquesta consciència sobre la força doncs, també es va manifestar en aquell 1 d'octubre. Per tant, és una data fundacional. Ara bé, el que ha vingut després és el que ens ha portat a una situació doncs, de força més confusió, força més incertesa, i el que provoca que tinguem la necessitat doncs, de fer actes com ara aquest i de tenir molts debats, sobretot a l'interior doncs, dels partits i de les organitzacions republicanes, per saber doncs, què es va fer bé i què no es va fer bé, per dir-ho d'una manera senzilla. No? I així com l'1 d'octubre tots coincidim que va sortir bé perquè era l'acumulació de forces de força mesos que estaven allà preparant-se i teníem molt clar que aquell referèndum l'havíem de fer i que el millor que podíem fer era que tingués lloc encara que el cost fos el que va acabar sent, és a dir, haver-hi de posar el cost, i tot allò ho vam tenir molt clar, però totes les energies que vam dedicar preparant aquell 1 d'octubre i garantint que es produís, no les vam dedicar amb el 2 d'octubre
en endavant. I això és un error que s'ha d'esmenar per propers assalts amb l'estat espanyol. És a dir, els mesos previs ara han quedat doncs, pràcticament esborrats de la memòria perquè l'1 d'octubre aclapara tots els nostres records i és bo que sigui així perquè és el més positiu, però és veritat que el camí fins a l'1 d'octubre va ser complicat, no? I que en el propi mes de juliol, crec que jo, van haver-hi canvis, no recordo la data, però em sembla que era el juliol, canvis en el govern perquè no tot el govern estava enfocat a fer el que s'havia de fer, no? A garantir el referèndum, a pesar de que l'Estat i respongués de manera repressiva. No? Llavors, tota la força que vam perdre, diguem-ne, amb aquest trajecte conflictiu, complicat, cap a l'1 d'octubre, no la vam posar en el 2 d'octubre. No? I ara hem de tenir molt clar doncs, que el que en aquell moment va fallar no pot tornar a fallar en altres ocasions. No? I si hi ha coses que van fallar que són més objectives i, per tant, aspectes en els quals ens va faltar força i que convé que reconstruïm la força en aquests àmbits, i ara diré quins crec jo que poden ser, però també van fallar qüestions subjectives, és a dir, dels lideratges, no? I això també s'ha de tenir en compte. Alguns d'aquests lideratges han començat a esmenar-se, en el sentit de dir, doncs, potser sí que va ser un error no declarar la independència el 10 d'octubre. No, proclamar la república i actuar ja en conseqüència, buscant el reconeixement internacional, emetent els decrets, etc. No? Això, per exemple, ho ha acabat dient el propi Puigdemont o en Quim Torra. No? Van haver-hi alguns errors de lideratge, de no voler fer servir tota la força que es tenia. Això ens hagués portat ja a la victòria definitiva? Segurament no. Segurament doncs, els obstacles que tenim són bastant poderosos. No? Ara, tota la força que tinguis en un moment tu l'has de fer servir i després doncs, si l'adversari t'obliga a tirar enrere perquè també en té de força doncs com més lluny hagis arribat tu més li costarà fer-te recular fins a les posicions on et vol portar, no? Que pràcticament on ens vol portar ara és a una situació abans del 79, diguem-ne, abans que hi hagués l'autonomia. És una autonomia, el que hi haurà serà com una diputació, ara pràcticament. El que ens deixaran fer són les feines d'una diputació o menys, no? Una diputació amb una vigilància constant de comissaris polítics doncs de que no es facin res que tingui sospites de voler guanyar més sobirania, guanyar espais de poder republicà. Per tant, la força que tinguis l'has de fer servir i això no es va fer, però és veritat que també hi havia aspectes objectius amb els quals el repte és acumular forces en aquestes qüestions. Un és l'aspecte internacional, i això és veritat, hem de buscar més solidaritats internacionals i les trobarem. Les trobarem perquè la nostra experiència, quan hem anat, sobretot en col·lectius d'esquerres, és que la gent a Europa, i no parlem ja de Llatinoamèrica, però també Europa, més, una realitat més propera, més pròxima geogràficament, pot arribar a entendre molt bé que la nostra causa és la causa on s'ha de situar la gent d'esquerres i la gent partidària dels valors democràtics. No? És a dir, doncs, el moment en què Puigdemont, per exemple, l'empresonen a Alemanya, qui el va visitar és un diputat del grup doncs, excomunista, bueno, els comunistes del Die Linke, o per exemple vaig tenir l'oportunitat d'anar a Portugal, on el Parlament de Portugal va aprovar una resolució prou digna sobre la resolució del conflicte entre Catalunya i Espanya que havia de passar per donar la paraula a la gent. Això ho ha aprovat l'Assemblea de Portugal. Per tant, hi ha més camp d'aliances internacionals per trobar-ne, hi ha camp, sobretot a nivell internacional, per això el reconeixement que t'han de donar l'has de demanar tu explícitament. No? Si la República no va tenir més reconeixements també és perquè no es van demanar com a tals. No? Hi havia hagut una feina de diplomàcia prèvia, però no es va demanar al final que es reconegués aquesta República Catalana. I això hauria de ser un error a esmenar. Altres aspectes
a millorar. Doncs, la qüestió famosa de la unitat civil i la fractura social. Jo crec que és més un projecte que una realitat, és a dir, tots els que parlen tant de la fractura social és més perquè volen que es produeixi aquesta fractura, perquè així l'alimenten amb aquest discurs, que no pas perquè estiguin preocupats per una realitat que ja veuen. No ho sé, això ho podem parlar en el torn de preguntes, però una cosa és que hi hagin debats conflictius, però això es dona en totes les societats que parlen de política, i per tant, mentre es parli de política hi haurà qui pensi A i qui pensi B, i això tensiona, evidentment. Però sí que per l'Estat i els seus aliats, i en aquest alumne avantatjat de l'autoritarisme de l'Estat, que és Ciutadans en aquest cas, tenen molt clar que l'única manera de frenar que el republicanisme segueixi avançant és empastifant-ho d'un debat entre identitats i que la gent que no se sent republicana se senti amenaçada per aquest projecte republicà. Aquest és l'objectiu que tenen, i això ho hem de saber revertir. No? Per tant, no és un projecte que situa l'Estat el de tractar de dividir aquesta societat. Si nosaltres anem mirant les enquestes, per exemple, de per què la gent dona suport a la independència, més de la meitat de la gent, i bastant més de la meitat de la gent, i dona suport per motius que en diríem instrumentals. És a dir, quan la gent li preguntes, la principal resposta és perquè crec que ens governaríem millor, és això el que diu la majoria de la gent, i la segona és perquè seria l'ocasió de fer un país nou. No? I amb això el gruix de la gent que és independentista, que és republicana, respon a això. Només un percentatge més baix diu perquè som catalans i ens mereixem tenir una república, no? Que també és un argument, evidentment, però no és el que pesa, no és el que pesa més. No? Els que pesen més són aquests instrumentals. Què vol dir això? Doncs que l'independentisme i el republicanisme han guanyat terreny, han guanyat pes gràcies a això, a que la gent ho percep com un projecte que l'inclou i que el fa més atractiu pel seu futur. No? Mira, ara baixant de l'estació cap aquí, a part que hi havia un xiringuito de Ciutadans, i al creuar-lo suposo que la gent doncs, li ha donat per parlar del tema, i he caçat una parella que ell li deia amb ella, diu, si se trata luego de vivir de puta madre, soy el primero que se pone a cortar carreteras. Això és el que li ha dit, no? És a dir, la idea de que jo sí que m'hi jugo el tipus, sí que aposto per un projecte que m'inclou no només per la meva identitat nacional, no? Sobretot per la identitat de futur, per el que vull construir conjuntament, doncs d'això, de país nou, de país millor. No? Llavors això sí que hi hem de fer èmfasi, hi hem d'evitar que faci forat aquest projecte de fractura que vol tenir l'Estat, no? Que és doncs, l'única manera de deixar que creixem. Si això s'empastifa com un debat simplement d'identitats, és molt més difícil que continuem creixent. Per tant, aquestes fortaleses convé que siguin encara més sòlides per garantir que en un següent assalt, doncs la cosa vagi millor que no va anar entre el 3 d'octubre i el 27 d'octubre, no? On no es va fer servir, d'una banda, no es va fer servir tota la força que es tenia, i de l'altra, doncs és veritat que hi havia algunes febleses que no es poden tornar a donar. N'hi ha algunes altres, suposo que sortiran en el torn de debat, jo no em vull allargar més i ho deixo aquí, passo la paraula a l'Albano. Merci. Gràcies. Comencem ara amb la radiografia d'això, de l'1 d'octubre a la República. Què creieu que ha de passar? Bueno, bon dia a tothom. Estamos aquí bajo palio nosotros. Vosaltres esteu aquí al sol. Sap greu, però bueno. Bé, primer de tot, moltes gràcies per la invitació. Jo a Reus he vingut diverses vegades. De fet,
un tema que a mi sempre m'ha preocupat molt i amb el que hem treballat, la qüestió sanitària, aquí a Reus també s'ha treballat molt i per mi sempre ho poso com un exemple de com la gent organitzada i atenta al que passa pot posar en jaque a aquestes élites extractives i corruptes que es nodreixen, entre d'altres coses, de la nostra sanitat. No? I aquí tots coneixeu el cas Innova i per mi, insisteixo, sempre ho poso com a exemple de dir fixeu-vos com a Reus una sèrie de gent ha treballat i ha deixat, diguéssim, al descobert allò que durant tant de temps tothom havia amagat i consentit. I quan dic tothom parlo també d'espais polítics, que no s'ha salvat ningú. I crec que aquesta valentia, sempre ho poso, quan penso en ruptura, això també és ruptura, de dir no podem acceptar més certes dinàmiques que s'havien acceptat per part de tothom, independentment del seu posicionament polític. Després també a mi em fa especial il·lusió estar amb l'Albert perquè durant aquesta legislatura, que ha estat una legislatura excepcional, l'han compartit a l'hemicicle, però també els nostres despatxos, les oficines dels nostres grups estaven una al costat de l'altra i per tant, de fet, el meu despatxet estava just a l'escala que portava d'aquell passadís cap a l'hemicicle i per tant jo sempre estava allà vigilant, no?, qui entrava i qui sortia i això ens va donar l'oportunitat no només de compartir i debatre políticament cap a fora, és a dir, a l'hemicicle i amb les propostes polítiques, sinó també el fet de viure aquests moments tan intensos al dia a dia, no? I veure també les dificultats que els espais polítics diversos teníem i havíem d'afrontar amb moltíssimes contradiccions en una legislatura complicada, no? I llavors crec que moments com aquests és com la continuació, no?, de tot això, la continuació de posar, de sentir que d'alguna manera teníem vincles i coses a defensar en comú i com gestionàvem les diferències que també teníem durant tota la legislatura. A més, a mi em va tocar, jo no només m'havia de barallar amb l'Albert, m'havia de barallar amb els meus, no? Vull dir, llavors crec que actes... Això ho passa a tothom, també és veritat. Bueno, clar, en el nostre cas és que ho fèiem en l'hemicicle directament, no? Era més a hòstia. Bueno, en fi, crec que estem en un moment de continuar aquell debat, és a dir, hi ha molts debats que han quedat oberts i que encara s'han de desenvolupar. I crec que en relació a l'1 d'octubre i què pot suposar l'1 d'octubre per veure com continuem desenvolupant aquest debat i com continuem construint horitzons compartits, l'1 d'octubre té un pes molt important. I hi ha un anàlisi que a mi m'agrada molt, que té a veure amb l'1 d'octubre com un moment on te passen coses que superen els discursos que fins aquell moment estaven sobre la taula. És a dir, ens vam passar una legislatura barallant-nos, no?, diguéssim, teníem un tros de l'hemicicle que eren els independentistes, teníem un altre tros que eren els del 155 i després estàvem nosaltres allà al mig, que un dia érem una cosa i un dia una altra, tothom ens volia comptar d'un costat i un altre, i de cop a l'1 d'octubre passa una cosa que ben bé no responia a això que estàvem veient a l'hemicicle. Per què? Perquè veiem primer una unitat d'acció molt clara i sense fissures de l'independentisme com a concepte, però veiem també una radicalitat democràtica de moltíssima gent que a si mateixa no es concebia com a independentista, que fins i tot va decidir votar no,
però que compartia al 100% l'esperit de radicalitat democràtica de l'1 d'octubre. No? I allà, fixeu-vos, això passava per sobre d'aquells discursos que fins aquell moment estaven funcionant. Hi havia una capacitat, es va veure una capacitat d'acció que anava més enllà d'allò que fins aquell moment ens havia, diguéssim, delimitat o servit per entendre'ns com a societat. Hi ha una teoria, i crec que ho hem parlat, hi ha un senyor, suposo que coneixeu en Ramon Grossfogel, que és un porto-riqueny que està analitzant molt la qüestió, bueno, el que està passant a Catalunya, i ell fa servir un concepte que es diu el concepte d'esdeveniment, que és un concepte que ell treu d'un filòsof francès, i crec que és una de les millors explicacions d'allò que va passar l'1 d'octubre, o com a mínim que ens pot ajudar a entendre què ha passat. Aquest concepte d'esdeveniment diu, òbviament, tots els fets polítics, tots i cada un, van redreçant i redibuixant constantment com ens entenem com a societat. No? Cada cosa que passa, cada decisió que es pren en els parlaments o en els carrers, doncs ens van redefinint. Però aquest senyor diu que hi ha un tipus d'esdeveniment molt concret que es diferencia de la resta per diverses qüestions. Diu, la primera aquesta, que allò que passa, que normalment passa en moments molt concrets de temps, allò que passa genera una nova veritat, diu. Una nova veritat vol dir això, que passa algo que és inexplicable amb els elements previs a aquell moment. Diu, aquella societat fa algo que no estava, diguéssim, en els seus eixos per entendre's a si mateixa. I diu, per tant, passa una cosa nova. I diu, quan en una societat passa una cosa com aquesta, i repeteix, al llarg de la història i al llarg de les civilitzacions, gairebé totes les societats tenen moments com aquests, fins i tot tenen noms per descriure aquests moments, ell li diu l'acontecimiento, però hi ha, en totes les cultures s'han identificat moments d'aquesta mena, doncs diu, davant d'això, un cop ha passat, diu, aquests esdeveniments fan trontollar per la seva mateixa capacitat de ser novedosos, fan trontollar tot el que existia fins a llavors. Diu, i poden passar dues coses, que facin trontollar d'una manera prou profunda les estructures de com aquella societat era fins a aquell moment i això canviï i doni pas a una nova etapa, o ho poden fer trontollar però no arribar a aconseguir els seus objectius. Crec que és el que ha passat. Ha trontollat tot, ha trontollat la consciència que tenim com a societat de nosaltres mateixos, però sens dubte ha faltat alguna cosa. I diu, quan passa això, que passa molt sovint, i per exemplificar-ho posa molts exemples, sobretot de països llatinoamericans, no? A l'Argentina, quan surt la gent massivament al carrer l'any 2000 i diu que se vayan todos, van sortir diversos presidents per la teulada de la Casa Rosada en helicòpter. La societat va col·lapsar i malgrat això van caldre anys perquè això que va passar en una setmana tingués una resposta política. Justament per això, perquè aquesta resposta política ha de ser nova. Òbviament ha de contenir el que estava passant fins a aquell moment, però com que allò que van veure és nou, cal repensar-ho tot. I diu, llavors, hi ha una part dolenta d'aquesta lectura, o una part, una mala notícia i una bona notícia. Diu, la notícia negativa és que el canvi està tan profund i requereix una reflexió tan profunda que moltes vegades això no es correspon amb la necessitat de voler fets i resolucions concretes en un període curt de temps. És a dir, si el canvi és tan gran i obliga a tothom a repensar-se i a repensar el seu paper, segurament les estructures, els partits, la mateixa
concepció de la gent i el seu paper dintre la societat ha de ser repensat. Abans Albert feia com una reflexió, diguéssim, des de l'independentisme, no? Ostres, què s'ha fet, què no s'ha fet. Clar, fixeu-vos, hi ha tot un altre espai que també haurà de fer una reflexió. Aquest espai del que jo he format part i que continua existint, no el partit o les cúpules, sinó la gent. La meva militància a Podem, jo sempre poso un exemple, quan vam arribar el 2016 a la direcció de Podem Catalunya, era l'agost i al setembre hi havia la mani de l'11 de setembre. Me'n recordo que com a direcció acabada d'arribar, el primer, diguéssim, pollo que teníem és anem a la mani o no anem a la mani de l'11 de setembre. Clar, era una decisió complicada, per què? Perquè en aquell espai la cosa era, ostres, nos vamos a ir a manifestar con los del 3%? I això era una cosa que estava en aquella militància, en aquell espai polític, estava molt present. De fet, vam acabar anant, Iniciativa no va anar, els comuns sí que van anar, una part d'UIA no va anar, l'altra sí. És a dir, allà hi havia tot un debat, no? Clar, un any i poc després vam preguntar a la militància si calia participar a l'1 d'octubre. I majoritàriament, aquella mateixa militància que un any abans, un any i pico abans, deia anar una mani, fixeu-vos, algo tan senzill com anar una mani de l'11 de setembre provocava una por, diguéssim. Un any i mig després, gairebé el 70% de la gent deia i tant que hem d'anar a l'1 d'octubre, un referèndum il·legal, un golpe d'estat, Fixeu-vos com hi ha un espai polític que fa una reflexió, però no només uns militants. És a dir, ho vam veure. De fet, va haver-hi molta gent que va decidir baixar a votar l'1 d'octubre, el mateix 1 d'octubre, quan veia el que estava passant i quan algú nou el feia revelar i dir no, no, això és inacceptable. Llavors, aquest espai, igual que Albert feia aquesta reflexió des de l'independentisme, de dir què ha passat, què podem aprendre del que ha passat i com entomem el futur, doncs aquest espai ha de fer també aquesta reflexió. Com a espai polític, la societat ja ho ha fet. O sigui, fixem-nos, milers de persones que ocupen, primer, cercles de Podem, que s'ocupen a barris on potser no hi ha assemblees o una força, diguéssim, de l'independentisme suficientment potent, cercles de Podem s'ocupen d'obrir col·legis, ja no d'anar a votar, d'obrir els col·legis, d'assumir els riscos d'ocupar-los, d'assumir el risc de participar en una taula de votació, quan arriba la policia, d'assumir el risc d'enfrontar-se a la violència. I quan tot això passa, hi ha tota una sèrie de gent que va i vota que no. Això què és? Això és nou? És a dir, aquest espai no és un espai plena i absolutament republicà i sobiranista? Jo crec que sí. I de la mateixa manera que aquesta força va ser molt important i va donar força a l'1 d'octubre, políticament això ho haurem de pensar. Haurem de pensar com ho continuem relacionant. Jo sóc una mica pessimista en el sentit de que ara mateix aquest espai radicalment democràtic, radicalment sobiranista, i reclamo el terme sobiranista per a aquells que van votar que no aquell dia. Perquè el no aquell no li treia ni una mica de consciència de que el poble decideix i el poble té l'última paraula, i aquell que va anar a votar que no, no només està votant que no, està dient que accepta que si guanya el sí, pues es fa. I aquest esperit d'absolut compromís democràtic forma part del que hem de construir en el futur, més enllà de després com ens expressem en una urna o en un moment concret. Per tant, tenim, jo crec, un camí més llarg del que es pot esperar, del que pugui fer un president, del que pugui fer un Parlament, d'una sèrie de decisions. Que no vol dir ajornar sine die i dir, bueno, ja anirem debatint. No. Amb la mateixa radicalitat i capacitat d'acció de l'1 d'octubre, sense negar això,
també tenir present aquest camí que potser no es fa en dos mesos. Aquesta, diguéssim, és la mala notícia. La bona, que diu aquest senyor, que ens explica aquest filòsof francès, diu: l'altra qüestió que diferencia un esdeveniment és que és inesborrable. Diu, hi ha molts fets polítics que depenen de discursos, de moviments, diguéssim, institucionals o organitzacionals, i que per tant depenen, pues, de com es configura un relat sobre qui som. Diu, però els esdeveniments no depenen de res, és a dir, són inesborrables i no tenen volta enrere perquè la gent ho ha viscut sense intermediari. És a dir, no ha hagut un líder, un discurs, un relat creat. Ha estat la gent que ha participat directament en un fet polític sense intermediaris. I aquest senyor diu, para entendernos, me decía. Diu, si mañana saliera Puigdemont i dijera, era todo mentira, soy un agente del CNI, donaria igual, perquè l'experiència va ser directa i va ser persona a persona i va ser entre el fet polític i ella sense intermediaris. I diu, quan passa això i quan milions de persones tenen aquesta sensació, diu, això no es pot esborrar. I per tant, la part negativa, per dir-ho d'alguna manera, que és aquesta de que requerirà un temps de reflexió, pues queda, diguéssim, coberta pel fet de que a l'1 d'octubre és inesborrable. I després ve, per últim, i amb això acabo, la fidelitat, això. És a dir, seria molt trist, tots estem orgullosos de l'1 d'octubre i ho tenim al cor, i ho tenim a... Bueno, jo he anat a xerrades on encara avui posen un vídeo de l'1 d'octubre i la gent es posa a plorar, no? Això està bé, i això és una sensació molt intensa i molt endintre, però seria un error convertir l'1 d'octubre en, mira, una cosa que posem a la vitrina i que recordarem com una efemèride bonica. Cal donar continuïtat, cal donar resposta política, cal donar realitat. Això no pot ser una efemèride, això ha de ser el que ens obliga a fer aquest debat que jo crec que acaba de començar. Insisteixo, i ara sí que acabo. Aquesta consciència d'haver de fer el debat, de que tenim un debat llarg per davant, mai pot significar ajornar la radicalitat democràtica de l'1 d'octubre. És a dir, hi ha discursos que diuen, ostres, doncs ja en parlarem. Aparquem aquest punt de ruptura i ja en parlarem. No, només es pot parlar si en cada moment d'aquest procés, que pot ser llarg, es manté la fidelitat a aquesta capacitat de ruptura que va significar l'1 d'octubre. O sigui que podem començar ja a debatre, no? Perquè... Bé, moltes gràcies. Bé, una vegada establert una mica els plantejaments de com creieu que està la situació, crec que la gent també agrairia, en la mesura del possible, poder concretar què creieu que ha de passar. Heu establert dues línies de maneres diferents, la política i la social, per dir-ho d'alguna manera, o la resposta al carrer, de la gent, etc. Quina línia creieu que seguirà? És a dir, el carrer segueix estant mobilitzat, aquí tenim l'exemple dels avis i àvies que surten de dilluns a dissabte, quan hi ha hagut manifestacions per commemorar aquests malaurats 6, 7 mesos a presó de tot aquest grup de persones, la gent ha seguit sortint. El carrer creieu que seguirà mobilitzat sine die, o que si no hi ha una resposta política hi ha el risc de desarticular-ho tot això? No, clar, jo crec que sense... Bueno, jo penso que la mobilització solidària pot durar molt de temps, perquè la gent se sent amb aquest compromís, i en altres casos, doncs, on el fet de tenir presos porta la gent a tenir una fidelitat que continuarem sortint, jo crec, fins que estiguin al carrer, no? Una altra cosa és si quin altre tipus de mobilització necessitem
més enllà de la que és purament solidària i antirepressiva. No? I aquesta crec que sí que el que necessita és un horitzó. I si no hi ha horitzons a curt, a mig termini, és una mobilització que sí que corre el risc de desinflar-se. És a dir, jo crec que tota la força de l'independentisme fins a l'1 d'octubre la tenia perquè anava incorporant gent, perquè es veia que hi havia un horitzó, una data, no? Una cosa que veies factible, que no et deien pues, que un dia arribarà la República, sinó que et deien que doncs, l'1 d'octubre tenies un moment. Llavors això és el que és necessari, situar també aquests... No vol dir fer-se esclau del calendari, com s'ha dit en altres, des d'altres pues, opinions dintre del republicanisme, no podem tornar a ser esclaus del calendari. No vol dir ser posar dates així arbitràriament, però sí que el que es necessita són uns horitzons en els quals avançar, si no és veritat que corre el risc de desinflar-se. No? Llavors, el que també penso és que ha de venir de la nostra pròpia reflexió i decidir doncs, si fem un crescendo en clau de procés constituent, per exemple, perquè entenem que és el que cal fer, o en un altre aspecte, no sé què, però que també a vegades és l'Estat el que t'indica per on has d'anar. No? I així com moltes vegades doncs, hem aconseguit aglutinar molta gent, no tant pel nostre propi poder de convicció, sinó perquè hi ha bona part de la societat catalana que el que no li agrada, sobretot, és l'autoritarisme de l'Estat espanyol, que en algun moment havíem dit l'autoritarisme del PP, però ja no és una cosa del PP, és una cosa molt més profunda, perquè es contagia ràpidament i si el PP cau una mica, de seguida sortirà algú que el substitueixi. Per tant, és un autoritarisme de l'Estat i això és el que ha generat també molta adhesió a la independència i a la república. I és que la gent no vol ser governada per aquesta gent tan despòtica. No? I a vegades són ells els que t'assenyalen on estan les línies de batalla. Jo penso que ja fa un temps que estan assenyalant dos àmbits de la nostra societat que hi volen fotre la banya, i crec que en la defensa d'aquests àmbits n'ha de sortir alguna cosa que superi, que no sigui la defensa purament, i parlo de l'escola pública i dels mitjans de comunicació, no sigui aquesta defensa purament de lo existent, perquè segurament l'escola és millorable i els mitjans ho són, però sí que sigui la defensa de la sobirania d'aquesta societat per cuidar i conservar una cosa que ha fet créixer ella, no? Que són uns mitjans públics doncs, amb la llengua del país, i que és una excepció dintre d'Europa, que amb una llengua minoritzada, una tele i una ràdio públiques tinguin les quotes que tenen, i l'escola és l'altra gran conquesta, no? Que en una societat tan plural en quant a orígens i llengües que s'hi parlen, a l'escola pública es transmeti al català, i no només al català. Jo crec que el que els molesta és el català i el pensament crític. És a dir, a l'escola no et poden ensenyar a pensar, t'han d'ensenyar a obeir, i llavors el que on estan furgant no és tant perquè es parlés en català de l'1 d'octubre, és perquè es va parlar de l'1 d'octubre. I això també els hi rebenta, no? No es pot parlar de política, perquè quan tu agafes un pensament crític, doncs algun dia pots pensar políticament que l'Estat espanyol no és una democràcia, no? I això no convé que les generacions que surten de l'escola pública puguin tenir aquestes inquietuds. Llavors, segurament seran línies de combat aquestes, l'escola i els mitjans de comunicació, i algun altre que ens indicaran ells de seguida per on van. Com ho veus tu, les línies d'actuació, tant des del punt de vista polític com social, per dir-ho d'alguna manera? Bueno, crec que tampoc ens podem demanar a nosaltres mateixos que cada dia sigui 1 d'octubre, ni 3 d'octubre, no? Primer perquè com deies tu, al final l'1 d'octubre és un procés d'acumulació, no? I és un procés que també depèn, bueno, d'aquesta idea d'horitzó, de dir el dia tal farem tal cosa. També és veritat que, o sigui, abans he dit, depèn moltíssim de nosaltres. També és veritat que l'1 d'octubre, amb totes les
totes les mancances i que pugui haver hagut. Si va passar va ser perquè va haver-hi algun tipus de nexe entre allò que feia la institució, en aquest cas el Parlament, i el que feia la gent. És a dir, tampoc hauríem de caure en l'error de, òbviament, de, això ho ha fet la institució, perquè és impossible, cap institució pot fer alguna cosa com l'1 d'octubre. Tampoc hauríem de caure en l'error de dir mira que bé, ens vam aixecar un dia i vam fer això. De fet, crec que el que fa trontollar de veritat i el que provoca aquesta reacció de l'Estat és que, insisteixo, amb tots els límits i problemes, va haver-hi una connexió entre la institució i el que la gent estava disposada a fer. Per tant, hi ha aquesta acumulació i tu abans deies, bueno, sí que s'han de fixar fites, no? Clar, qui les ha de fixar? Òbviament el govern tindrà un paper. Vull dir, entre d'altres coses, tenir un govern hauria de servir per posar sobre la taula. Ara, potser és al revés, potser ha de ser la gent que obligui el govern a fixar algun tipus de fita. De fet, en la legislatura passada, el gran combat que tenia el grup de la CUP amb la... És dir, no, posem aquella fita, portem a la institució aquest punt de ruptura via la mobilització. I per tant, jo crec que no es pot demanar que sempre sigui 1 d'octubre, perquè l'1 d'octubre ve d'aquesta idea d'acumulació, d'aquesta idea de nexe entre el que fa la gent i una institució que pot estar connectada, i per tant estic d'acord. Veurem qui és el motor que faci posar aquestes fites. El govern no porta ni una setmana, veurem què és el que surt d'allà. Ara, mentrestant, i a mi em sembla també interessant, insisteixo, i això no ho dic com a substitut de l'altre, sinó com a acompanyament. Hi ha una altra mobilització que també va més enllà de la dels presos, que és fonamental, i que és la de la consciència. La de la consciència, tan senzill com quan un CDR planta en una plaça una taula per informar del que som energia, pot semblar molt petit, però si alguna cosa ens ha portat a aquest procés és que hi ha molta més consciència sobre com funciona el món, sobre com funciona la nostra societat, en molts sectors que ni s'havien plantejat el que era Endesa, el que era la Caixa, el que era la Vanguardia, i que de cop hi ha grans capes de la població que comencen a dubtar de tot això. Doncs això s'ha de posar sobre la taula i dir, escolta'm, què va passar després de l'1 d'octubre? Que Endesa i la Caixa ens van dir que si la gent volia decidir coses, ells marxaven. Bueno, doncs potser la propera vegada que ens haguem de trobar en aquesta situació ens haurem de dir, doncs marxa perquè no en necessitem, perquè hem creat els nostres mitjans de comunicació, perquè hem creat la nostra banca, perquè hem creat les nostres maneres de proveir-nos d'energia. Insisteixo, és algo molt a llarg termini que no ha de ser incompatible amb l'altra qüestió, però crec que també és fonamental, perquè si no, i crec que això també és mobilització, i crec que això també genera consciència, i crec que això ens enforteix per quan arribi, si arriba, i jo crec que arribarà un altre 1 d'octubre, tinguem més eines encara. I això també ha de servir per al combat ideològic i sociològic. Jo no em puc creure que tothom que el 21 de desembre va votar Ciutadans estigui d'acord amb el discurs feixista que està fent Ciutadans. No m'ho puc creure. Algo hem de repensar perquè això no pot ser. Per exemple, la dada de que el 81% de la gent a Catalunya estava en contra de la violència policial ens obliga a pensar que matemàticament ens obliga a pensar que en aquest 81% hi ha gent que va acabar votant el PSC i fins i tot que pugui haver votat a Ciutadans. Això jo crec que juga al nostre favor. El que passa és que s'ha de fer una feina i veurem quina és. I potser la feina també té a veure amb dir, a tu també t'agrada que Endesa faci passar fred a la gent, que la Caixa ens segueixi robant, etcètera, etcètera, que l'Ibex... Bueno, doncs aquesta crec que és una batalla que a més és molt compartida per molts sectors i crec que per aquí també ha d'anar la mobilització.
M'agradaria plantejar-vos ara conceptes que han sortit sobretot des de l'1 d'octubre, però també les setmanes posteriors, com implementar o fer república, que moltes vegades entenem que és complicat fer concrecions, però en la mesura del possible, què significa per vosaltres o com es plasma aquesta república, tenint en compte com han anat actuant poders com l'estat espanyol mateix amb totes les seves potes, per dir-ho així. Què enteneu vosaltres per fer o implementar la república? No, jo crec que la república és... quan s'implementa és quan el que passa a Catalunya ho decideix la gent de Catalunya i punt, això vol dir l'horitzó al qual aspirem, no? Que també en el marc d'una Europa, una Unió Europea capitalista, tampoc seria així de clar, perquè els estats mateixos tenen aquesta sobirania formalment reconeguda, però en molts casos la seva economia no la poden gestionar, i això és un altre problema que nosaltres sempre que surt aquest debat sobre la sobirania també ens agrada recordar. Ara, és evident que tenir una república és un pas de gegant en la direcció de tenir sobirania, però tenir sobirania és previ i posterior a tenir la república. O sigui, necessitat de sobirania és anterior per consolidar i implementar aquesta república, però continuarà sent una lluita posterior, perquè ja et dic, amb qui dirigeix l'economia o així tampoc et deixen gestionar. Llavors, jo crec que ara estem en una situació com d'empat amb l'Estat. És a dir, no, ni van guanyar ells ni vam guanyar nosaltres. Per què? Doncs perquè nosaltres no vam poder consolidar la república després, no vam tenir la força suficient per fer-ho, però ells tampoc poden fer tot el que voldrien fer, que és apartar-nos absolutament de la política, apartar-nos del camí i dominar Catalunya com si fos, doncs, una província vençuda. Llavors jo crec que ells tampoc tenen la força per fer-ho, i per això estem en aquesta situació, no? Llavors el que es tracta és d'anar erosionant la seva força i creixent la nostra, i qüestions com les que apunta l'Albano són clau, no? Perquè no lluitem només contra un govern, sinó que lluitem contra un sistema de poder molt més fort, no? I al final aquestes classes dominants de l'estat espanyol, aquesta oligarquia, és la responsable última de que les coses estiguin anant per on van. Perquè si aquesta oligarquia li molestés com s'ha gestionat la crisi a Catalunya, amb un parell de trucades sortien els presos al carrer, segur. I amb un parell de trucades queia el 155, perquè el poder que tenen les empreses de l'IBEX 35 és aquest. Per tant, el que està passant també és responsabilitat seva. Igual que és responsabilitat seva, i aquesta sí que és directa, quan van començar a traslladar les seus socials per crear una mica de clima de pànic. No? Llavors, tenir força també vol dir no dependre d'aquestes grans empreses, com apuntava l'Albà, no? I tenir força vol dir, doncs, tenir una majoria social consolidada i, per tant, erosionar aquest milió de votants, de ciutadans, és totalment d'acord. Llavors, quan tinguis aquesta força, podràs fer que la sobirania, o sigui, que el que passi a Catalunya només ho decideixi la gent de Catalunya, i això es voldrà dir ser república, no? Ara no la tenim, però insisteixo, tampoc la té l'Estat, perquè els plànings de l'Estat eren uns altres. Si no, no s'entén per què convoca el 21 de desembre. Jo crec que convoca el 21 de desembre amb la idea de que així ens divideix i ens aparta i acaba imposant la seva voluntat 100%, i això tampoc ho va poder fer. I això és perquè també té unes febleses serioses. El moviment republicà també ha fet un salt qualitatiu, perquè si fins a l'1 d'octubre era la revolució dels somriures i sumàvem gent perquè teníem un discurs simpàtic i amable i que parlava d'un futur millor, etcètera, etcètera, i després de que ens caiguin unes quantes hòsties, i després de que hi hagi presos polítics, i després que veiem que a la ultradreta li deixen la corda llarga perquè pugui... Si després de tot això, que la gent pren la consciència de que és un conflicte polític una mica més gran del que es pensava, si després de tot això, tot i així, treus més vots encara, que és el que va passar el 21 de desembre, vol dir que tu tens unes fortaleses que l'Estat també s'ho ha de rumiar dues vegades abans de veure com actua, no? Per tant, sí que en tenim de fortaleses, però no les suficients ara mateix, i s'ho ha demostrat, perquè implementar república vulgui dir això, que el que val aquí és el que decideix la gent d'aquí, així de senzill. Albano, com creus que s'implementa o es fa república? No ho sé. No, vull dir, més que com estic d'acord
amb l'Albert de que bé, al final va ser el gran debat de la legislatura anterior. Decideix aquest Parlament o no decideix aquest Parlament? Com a expressió de la... Bé, de fet, en el nostre programa electoral dèiem un procés constituent sense estar subjecte a cap altre marc no sé què. Aquest era el gran debat i per això l'espai aquest on estàvem es va trobar de cara amb haver de, no de dir-ho, de fer-ho. Independentment d'estar d'acord de com es fa, de com no es fa i què es diu, però al final és això, és generar una... O sigui, que el Parlament que votem estigui sobiranament per sobre de qualsevol altra estructura institucional. A partir d'aquí, òbviament, perquè això passi, han de passar moltíssimes coses a la societat, a les eleccions, i etc. I això està per fer. Ara, m'agradaria... O sigui, que dit això, ara dic... Abans parlàvem de lo de la consciència, no? De com se genera una consciència... Que crec que aquí sí que es pot parlar de consciència republicana, si em permeteu la llicència. La CUP es va passar... 20 anys, la CUP i altres organitzacions, 20 anys dient, ei, cuidado que la Unió Europea no és això que ens venen, no? La Unió Europea és la Unió Europea del capital, la Unió Europea passa per sobre dels pobles, la Unió Europea... I que ha estat molt bé que ho fessin, però ningú, o molt poca gent, feia cas. Fins i tot una gran part de l'esquerra es va tragar aquesta idea de la Unió Europea. I de cop, si ara anem al carrer i preguntem, escolti'm, què li sembla a vostè la Unió Europea? Després de veure lo de los refugiats, després de veure que aquí t'atonyinen i no passa res, pues s'ha eixamplat aquesta consciència. Ja no són quatre els que diuen, ei, la Unió Europea no és aquest entorn democràtic que ens volen vendre, sinó que és una altra cosa. Aquest eixamplament de la consciència sobre la realitat de la Unió Europea jo crec que és molt important. I crec que és molt important perquè al final és una batalla... I quan parlem de fraternitat, que a vegades o es fa servir com a excusa per no ser clar en el que es diu, o es ridiculitza, jo crec que aquí hi ha una fraternitat que s'està construint i que passa per Europa. És a dir, el gran malestar de la Unió Europea, que no és només a Catalunya, és la pèrdua de sobirania. Aquí es manifesta per una qüestió de l'organització territorial, però a França, a Anglaterra, a Itàlia, a Alemanya, a tots aquests llocs, també hi ha un profund malestar en les societats perquè veuen que no decideixen. Potser en altres llocs no és un referèndum sobre autodeterminació, però el malestar és arreu d'Europa. I a mi m'agrada pensar, fixeu-vos com en les últimes hores el gran ariet contra el republicanisme, diguéssim, ha estat el de supremacista. No? Per què? Perquè saben que això té un impacte... A nivell europeu totes aquestes coses espanten, no? Tenim a la Le Pen, tenim... I han dit, anem a lligar-ho per veure si puguem aturar una idea que crec que... O sigui, que molts pobles arreu d'Europa poden veure en Catalunya un exemple de lluita contra aquesta sensació de pèrdua de sobirania. Això sí fa molta por. Però fixeu-vos que, curiosament, mentre ells diuen lo de supremacista, jo crec que el moviment català, el regal que l'està fent a les societats europees que tenen aquest malestar de pèrdua de sobirania, és que aquest moviment s'articula al voltant de valors de progrés. Contràriament al que passa, per exemple, al Brexit. El Brexit s'articula al voltant de valors... Pues la xenofòbia, no? era una eina que estava sobre la taula en la idea del Brexit, l'ascens de Le Pen. I clar, i de cop hi ha un moviment de masses a Europa enfadat per la manca de sobirania que s'articula al voltant dels valors contraris, perquè si no el moviment sobiranista s'implica, per exemple, en la, diguéssim, en la reclamació d'acollir refugiats o mentre Le Pen està demanant exactament el contrari, no? Crec que els hi fa por també i crec que hauríem de ser molt
de tenir aquesta visió, perquè al final lo de la internalització sempre ha semblat com, amb tot el carinyo, però Romeva que va parlar amb un diputat d'un Parlament, o, vull dir, s'hauria de fer una reflexió de fons i sembla que Catalunya pot cristal·litzar i ser un exemple de com canalitzar el malestar per la manca de sobirania al voltant de valors profundament democràtics, que són els valors contraris al d'aquesta Unió Europea que es vol imposar sobre qualsevol reclamació de sobirania. I crec que aquí Catalunya té un recorregut molt gran i tu abans deies, ostres, va de Linke els comunistes alemans a veure a Puigdemont, no? Clar, aquí està passant alguna cosa. I a Portugal també veuen, perquè a Portugal també pateixen la manca de sobirania i la pateixen els grecs. I jo crec que aquí hi ha un camí. I ara, si és aquest el camí, hi haurà hòsties. Però no només les hòsties de les guàrdies civils. Vull dir, tot l'entramat de la Unió Europea del capital es posarà nerviós amb el que està passant aquí. Per tant, la lluita és potent. No t'he contestat, però crec que això era important. Cap dels dos us definiu com a polític professional, però amb coses d'aquestes heu agafat bastant la dinàmica. Per anar traient més temes sobre... Per anar traient més temes sobre la taula, heu anat posant molt de pes, tant que l'ha tingut com que l'ha de tenir, el que és la societat, el carrer que es diu de vegades, però dintre d'aquesta societat hi ha un gruix que no em posaré ara a discutir números, però que és evident que és important, que no està per aquesta república o que fins i tot ja està radicalment en contra. Com es gestiona això? Com es casa aquesta societat amb la que vosaltres defenseu, per dir-ho així, i com es gestiona a mig i curt termini? Si us sembla bé, canviem l'ordre d'intervencions per anar tota l'estona igual? Bueno, més o menys, o sigui... Aquesta cosa de la societat dividida em provoca un rechazo absoluto. Vull dir, totes les societats estan dividides. No hi ha cap... Bueno, hi ha qui pretén que les societats siguin homogènies, i aquests crec que són els perillosos. Quan l'Arrimadas deia, grups de WhatsApp, que jo me... Hosti, el dia que jo tots els grups de WhatsApp els tingui amb gent que està d'acord amb mi, pues puc tirar el telèfon a les escombreries, perquè vull dir, jo em vull barallar. A casa meva, a la sobretaula, s'ha discutit de política i ningú ha dit, oh, la nostra família està rota. Algun dia sí que deies, hòstia, ara he d'anar a dinar amb aquell. Però bueno, això forma part d'una societat sana, democràticament, debatre i que hi hagi postures. El que no és sa és que aquests debats profunds a vegades i contundents no tinguin capacitat de ser, que no hi hagi, que com a societat no tinguem capacitat de donar-li una resolució democràtica. És que al final és això. El problema no és que hi hagi una part de la societat que estigui radicalment en contra de la república, per dir-ho d'alguna manera. El problema, i aquest és el veritable problema, perquè seria absolutament agradable debatre de veritat amb Ciudadanos. De dir, aviam, això perquè és bo, això perquè és dolent. Però clar, és que el problema que tenim és que els representants d'aquella part que legítimament poden estar en contra d'un projecte polític, els representants, l'eina que fan per defensar aquella part que pot estar en contra del projecte polític és que no es discuteix sobre aquest projecte polític. Aquest és el problema. I crec que allà sí que hi ha un argument de pes absolut. Jo vull discutir amb tu, vull posar sobre la taula per què a tu no t'agrada la República Catalana, quin és el problema, per què la sents com una amenaça i fins i tot dir, ostres, potser tens raó en alguns dels teus plantejaments. Això és el que han d'evitar com sigui, perquè en aquell moment jo crec que s'imposaria el sentit comú, no de que guanyi el republicanisme, el sentit comú de que aquí les coses es solucionen amb aquest debat. I fixem-nos, quan surt el rei? El rei surt el dia 3, quan els carrers estan plens de gent que també no són independentistes, però que ja han dit prou.
perquè jo me'n recordo el dia 3, veure... O sigui, fixem-nos el que dèiem abans, de no funciona amb, els, amb les línies que havien imperat fins aquell moment. Quantes vegades en les manifestacions havien pogut veure... Sempre passa, eh? Però aquell dia jo crec que es va veure molt fort. Les estelades, les banderes republicanes espanyoles. I fins i tot banderes espanyoles. Fins i tot banderes espanyoles havia aquell dia en el carrer que intentaven reivindicar aquella consciència de estic en contra de la república, estic a favor de la unitat d'Espanya, però això, això no ho puc tolerar. És allà quan surt el rei i diu cuidao, cuidao, perquè aquí s'està generant... Això és un aixecament popular, massiu i ampli i transversal. I crec que això és el que els hi va fer... Pues, mira, una de les coses que va dir ben dita Sant Pablo Iglesias va ser quan tu mueves al rei en ajedrez és quan estàs jodido. Quan has de moure el rei és que estàs molt jodido. I el dia 3 estaven molt jodidos. I crec que estaven molt jodidos per aquesta capacitat de com a poble, fins i tot aquells que en el debat republicà podrien estar en contra del projecte polític, admetien que l'espai de decisió era comú, que l'espai de decisió era comú, que no havia aquella barrera. I ara ho deixo aquí perquè si Albert aviam què pensa. Però si el dia... Ho poso així com per comentar, eh? Ara amb el vermut i tal. Si el dia 3 a la nit, després de la locució del rei, surt algú i declara la República Catalana, jo crec que la cosa... Ja no el 10, el 3. És que no sé aquí com va anar Reus. Jo vaig estar a Barcelona i vaig sentir algo que no havia vist mai, ni tan sols en el 15M. O sigui, va passar algo molt fort aquell dia. Però bueno, aquest és un altre tema, eh? A Reus també, n'hi ha com uns quants que hi érem, jo en aquell cas treballant, i també les imatges que comentaves es van veure com no s'havien vist mai, i va ser de fet de les manifestacions més massives que es recorden. Només per acabar-ho de dubar, diguem-ho així, és d'on han sortit la majoria d'imputats, bombers, etc, etc, van sorgir d'aquell dia. Sí. En el cas de població civil, diguem-ne, sí. Com veus el joc aquest o el paper que ha de jugar la societat que no està per la república o que ja està fins i tot radicalment en contra? Doncs jo penso que d'una banda el primer que hem de fer és conèixer aquests motius d'aquests sectors socials, d'aquests veïns i veïnes nostres i aquests familiars. Jo també tinc familiars i bastant propers que voten l'altre extrem. I seguim parlant per WhatsApp i és veritat que si surt el tema polític doncs clar que hi ha una conversa tensa, però bueno, escolta, jo crec que si no visquéssim aquí, visquéssim en un altre lloc on hi ha unes eleccions presidencials molt disputades i es guanyen un 51-49, t'asseguro que la discussió també és dura i segurament algun grup de WhatsApp també es trenca. Però llavors jo crec que hem de fer aquest esforç de conèixer aquests motius perquè segurament amb tot aquest gruix de persones els motius són molt diferents. Hi haurà una part que digui que mai de mai la independència perquè Espanya és com un bé superior que convé sacrificar-hi doncs, qualsevol debat polític a la unitat d'Espanya, i hi haurà una part que et digui que així no, que podria estar... És el cas d'aquesta persona que us dic que és de la meva família, no? Em va dir, canvis d'aquestes proporcions s'han de fer amb un 80%. Bueno, jo no estic d'acord, perquè llavors, clar, el seu vot sempre valdrà més que el meu, no? Jo hauré de buscar el doble de gent per acabar. Però en tot cas és algú que no tanca la porta a la independència, a la república, no? El que passa que necessitem majoria molt qualificada. Bueno, doncs aquí hi ha un debat. I llavors amb això sí que estic totalment d'acord amb l'Albano, que... El que l'Estat ha identificat com a un camp propici a la república és el camp del debat, el camp dels arguments, i que per tant el que es tracta és de que no existeixin aquests debats, que no existeixi un espai on es puguin contraposar raons, i aquest és l'objectiu. Llavors, si ataquen, jo crec que els mitjans públics catalans no és... perquè adoctrinin, no sé, i aquestes ximpleries que no se les creuen, sinó simplement perquè hi ha veus diferents. Mentre que als altres mitjans no hi ha totes les veus, no hi són. I és un problema. O sigui,
el problema de les cadenes espanyoles és que són sensacionalistes, és veritat, és moltes coses, però un dels problemes principals és que no donen veu a l'independentisme. Llavors, algú que s'informa a través d'aquestes cadenes, que és molta part de la nostra societat, moltíssima, perquè ara TV3 ha despuntat en audiència, però sempre anava frec a frec amb Telecinco, o sigui, no oblidem que en aquest sentit doncs, molta gent s'informa a través d'aquests mitjans. Doncs no tenen l'ocasió de sentir una veu a favor del dret a decidir. I és així, és la manca de pluralitat absoluta que hi ha en aquells mitjans. No, llavors ja no només és com caricaturitzen l'independentisme, que també, eh? Em recordo, per exemple, quan els dos regidors de Reus no van voler anar a declarar, l'entrevista que els hi va fer algun d'aquests programes matinals, no sé si el d'Antena 3 o així, era ofensiva. Ofensiva la manera com parlava en algú que havia pres aquella decisió, com amb una superioritat. Bueno, això és una part d'aquesta televisió escombraria, no? Però és que l'altra part, la fotuda, és que després tens una taula de debat i no hi ha ningú que pugui arribar a defensar mínimament la posició d'aquelles dues persones amb les que acabes de connectar, que han decidit no anar a declarar i que representen almenys a Catalunya una opció molt gran, no? Llavors, que no hi hagi debat és fotut per nosaltres, perquè nosaltres l'única manera que tenim d'avançar és crear debat i que ens mouren en el terreny dels arguments, perquè és això el que deia quan a la primera intervenció, no? Amb raons, amb motius més instrumentals, és amb el que hem avançat. Si ho estanquem amb jo soc català i tu ets espanyol i això, pues, que fotem una batalla demogràfica a llarg termini? Pues tampoc, no? Perquè no surten... És a dir, l'únic que tenim perquè això es mogui és el debat polític i per això el volen ofegar. I això quan abans deia que el que ens enfrontem no és a un govern sinó a un sistema, també es veu clarament. És a dir, el sistema mediàtic espanyol és d'aquestes classes dominants, d'aquesta oligarquia, i per això no ens dona gens d'oxigen, perquè ells tenen clar que amb qui van, i per això totes aquestes cadenes, la pública perquè és del PP, però les privades perquè són d'aquests grups empresarials que no volen donar espai a que ens puguem defensar. És així. Avui Catalunya Ràdio, i no ho he pogut acabar d'escoltar, però el Ricard Ostrell convidava a la Susana Griso, a la Gemma Nierga i a la Fina Brunet, perquè és l'aniversari d'aquell programa de tres senyores i un senyor. I bueno, parlaven del programa i no sé què, i oh, que bonic, i hosti, quan vau entrevistar aquest, quan vau entrevistar l'altre, i just quan havia de baixar del cotxe per venir, l'Ostrell li començava la Griso a dir, bueno, què, no? Sí, allà on vostè treballa, què? I, ostres, ho vull recuperar, eh? Perquè és un dels exemples bestials del problema democràtic que tenim amb els mitjans de comunicació. I, ostres, i això, que no és que els espanyols, i aquí sí que es pot dir els espanyols, sense, no? Els espanyols. Molta gent d'aquí també s'informa només a través d'això, i de la mateixa manera que ens hauríem de preguntar, ostres, què podem fer, perquè són els nostres veïns i, amics i familiars i tal, i hem de construir junts, a la inversa, no? Ostres, no pot ser que hi hagi tota una part de la societat que els seus arguments i horitzó polític vinguin a través d'uns mitjans que exclueixen absolutament els seus veïns, els seus amics i els seus familiars. Abans d'obrir torn de preguntes entre el públic, m'agradaria que féssim una darrera intervenció. Vosaltres, que heu tastat el Parlament, per dir-ho així, què preveieu que ha de passar a curt, mitjà termini? Sé que és molt fer política ficció, eh? Però diguem-ne que teniu algun input més que no pas nosaltres, per dir-ho així. Què n'espereu d'aquesta legislatura, ja sigui a nivell polític, social, judicial, etcètera, etcètera? Jo input no. No tinc cap més input de que... Ara, què m'agradaria? Home, de la mateixa manera que abans deia, mostres el debat, el no sé què, allò que es faci al Parlament ha de ser conseqüent amb el discurs de democràcia, d'eixamplament de drets. Per exemple, i crec que l'Albert em donarà la raó, un dels moments més desagradables de lo que podia haver estat
el treball parlamentari ordinari, per dir-ho d'alguna manera, era aquell dia que vam tombar una ILP d'educació, que sortia de la societat civil, que sortia d'aquesta escola que ara veiem que és tan important i que és tan important que aquesta escola estigui tan cohesionada, doncs políticament el Parlament de Catalunya i una part de l'independentisme va prendre una decisió que jo crec que anava bastant en contra d'allò que volia reivindicar. Doncs en aquesta legislatura això hauria de passar el menys possible. Fixa't ara, quan s'acusa de supremacisme i no sé què, com podem dir, fins i tot des d'altres espais que no són l'independentisme, és dir, un respecte a aquest Parlament que ha legislat en contra de l'exclusió sanitària. Això són arguments, això t'ajuda. Doncs jo no sé què passarà, però espero que aquest govern, a part de mantenir clara la consciència del moment excepcional, que crec que això, per el que diuen, hi serà, però que l'activitat parlamentària més o menys ordinària sigui coherent amb el que diu i que pugui fer que molta gent es qüestioni la seva radical oposició a la majoria parlamentària que ara hi ha. Albert, com veus aquesta legislatura? No sé, jo veig que s'ha reduït el marge de maniobra del Parlament moltíssim per una cosa que la primera autoritat del Parlament té molt present, que és que la seva predecessora està a la presó. I clar, això és un missatge molt clar. Llavors, crec que estem dintre d'una autonomia vigilada, reduïda i vigilada, reduïda en el sentit de que ja no recuperes el que tenies abans del 155, sinó que segurament el control de les finances es queda, i vigilada en el sentit de que qualsevol cosa la interpretaran políticament i per tant no te la deixaran passar. No? Per sort és un mal que comença a estendre's en altres punts de l'Estat, i vol dir que algun dia la reacció potser també serà d'aquests altres. No? Això de que ens suspenen totes les lleis que surten del Parlament comença a passar al País Valencià i comença a passar a les Illes. No? Quan es plantegen alguna mica trencador, ja tenen l'amenaça de recurs i de suspensió. Per tant, hi ha molt poc marge de maniobra, però ha d'haver-hi un moment en què diguem prou i afirmem aquesta sobirania del Parlament, perquè és el que vam fer en la legislatura passada i ha tingut uns costos grans, és veritat. A mi em dol personalment que la presidenta Forcadell estigui empresonada per haver permès uns debats que nosaltres volíem que es donguessin, no? I que la vam empènyer que es fessin. No? Però és que en algun moment s'haurà d'afirmar aquesta sobirania. O sigui, no és un bon presagi el que ha passat de les eleccions cap aquí, és a dir, aquest Parlament no ha pogut triar el president que volia i això ha sigut un mal començament, i jo puc entendre tots els condicionants repressius es pot entendre tot, eh? Però hi haurà un moment en què t'has de plantar i diguis prou, i que la sobirania del Parlament ha de ser un dels eixos, com ho va ser la legislatura passada, no? En aquell Parlament és on es votaven les coses que després s'havien de dur a terme. Llavors, encara que el marge sigui estret, tu has de, en algun moment has de plantar-te. I ja sé que la situació és fotuda, eh? Perquè el missatge de l'Estat és molt clar. Tu pots acabar com ella, igual que li han enviat a en Quim Torra, en Torrent també li van enviar, eh? I més fins i tot d'una manera una mica lletja, perquè el Casado, aquest que es treu els màsters també d'aquesta manera, també li va dir, diu, creo que tiene hijos, que això és fastigós, hi ha la baixesa moral. No? Bé, doncs sí, abans d'acabar, alguna de les persones que esteu aguantant estoicament el cop de calor vol dirigir-se a un d'ells dos, a tots dos, plantejar preguntes, reflexions? Han sobreviscut uns quants, eh? Sí, sí. Bones. Jo tinc una pregunta. Pues jo tinc una pregunta. Entenc que defensem els valors democràtics, no? Però fins a quin punt podem arribar a confiar en un sistema electoral espanyol, saps? En una empresa com Indra que fa recompte de vots, o la manipulació del llenguatge com fa Ciutadans, com has dit tu, molta gent l'ha votat i no pega, no? En un estat feixista. Llavors, clar, fins a quin punt podem confiar en aquest sistema, no? I com podem arribar a assolir independència, hem de passar per aquest punt. Merci, aquí dos.
No, de trampes sempre se'n poden fer, però el que passa que la nostra persistència en tenir una gran majoria social és difícil de maquillar per part seva, no? Perquè l'hem anat demostrant el 9 de novembre, el 27 de setembre, l'1 d'octubre, el 21 de desembre, i no només persisteixes, sinó que amplies, no? Per tant, segurament sí que és un camp difícil de joc, perquè, doncs, perquè incideixen els mitjans de comunicació, perquè al final el recompte el fan ells, però com que és l'únic que tenim, és la batalla que hem de donar, i la donem prou bé, perquè a cada convocatòria som més, no? El que ens hauríem de plantejar també és que les properes municipals no aniran només de gestió dels ajuntaments, sinó que també es llegiran en aquesta clau, i ho hem de fer molt bé les formacions republicanes per no deixar cap espai als aliats del 155, cap ni un. Ha de ser també una demostració de força aquestes properes municipals. No hem parlat de les municipals gaire, és veritat, però sí que és veritat, tota aquella cosa que dèiem de no, aquesta reflexió d'espais amplis, no sé què, bueno, que potser un dels motors o un dels llocs on s'hauria de manifestar els avenços en aquest debat de com està l'alçada de l'1 d'octubre pot ser en aquestes municipals, com a mínim com a motor, no? Perquè vull dir, jo crec que l'altre dia va haver-hi un tuit que deia acabem de gastar la brometa de que Ciutadans no té cap alcalde perquè potser ja no la podem fer més, no? I llavors aquí tenim un repte. En relació a lo del recompte electoral, no ho sé, i tot s'ha de posar en qüestió, perquè ja ho hem vist, tot és trampós, no? Per un altre costat dic, hosti, si poguéssim fer trampes és que els resultats del 21 no haguessin estat aquests. O poder tenen un marge de trampa que no els hi ha acabat d'arribar, no? No ho sé, i s'ha de posar en qüestió, jo crec que s'ha de posar en qüestió. Però crec, insisteixo, i no per repetir-me, ho dic també perquè avui és dissabte, no? Avui surt la jornada, no? Com cada dissabte. La principal trampa en les eleccions no és el recompte. És els dies abans en els mitjans de comunicació. És trampa, però es pot dir, és trampa democràtica, és engany democràtic el que passa als mitjans, perquè si vas a votar sense aquesta pluralitat és que abans de que s'obrin les urnes ja han fet trampa. Jo el que volia que féssiu un parell de... Hi ha moltes coses per dir, però bé, tampoc ens estendrem perquè ens espera, s'ha fet tard, no? El que volia demanar-vos a vosaltres és que realment si volem enxamplar la base independentista, em sembla que l'independentisme ha de fer mea culpa, una catarsis, i s'ha de confessar davant de tot aquest poble meravellós que l'està recolzant què va passar entre el dia 1 i el dia 27. No ho sabem, circulen moltes informacions, algunes d'elles capcioses, preocupants, de tot, però ho hem de saber. Si no es fa aquesta catarsi, l'independentisme potser sí que pot continuar creixent, però ho farà sobre una base falsa i no prou suficientment potent com per arribar a un 60 o un 65%, que és el mínim que necessitem per poder declarar unilateralment una independència. Gràcies. Home, jo no puc dir res, crec que... Jo estava barallant-me amb Pablo Iglesias aquells dies. No, jo estic totalment d'acord. Jo no sé de qui és la frase aquesta de que la veritat és revolucionària, no sé si és de Franklin o de Lenin o d'aquí, però aquesta veritat és veritat. Saber la veritat és cru i és dur, però és revolucionari en el sentit que et fas la idea ben bé de la força que tens i la força que et falta, i això és necessari. Jo crec que a poc s'està fent de manera dispersa, però una reconstrucció del que va passar, jo també tinc la meva visió dels fets i en part també l'he exposat al principi, però bueno, tampoc és fàcil que es faci aquesta... ho dic per
com, diguem, a part descarregar de responsabilitat alguns dels que van ser líders, amb els quals jo crec que s'ha de ser crític, perquè el debat sempre és bo per avançar, però en processos judicials oberts no és fàcil, entenc jo, que algú expliqui ben bé quina posició va tenir aquell dia i per què. És així de trist, però el debat també està condicionat per això. No? Ho dic perquè, clar, ha sortit en els judicis, no? Jo vaig dir que esperés el referèndum, jo vaig dir que, ell va dir que no sé, això evidentment va existir, hi havia opinions diferents, igual que hi havia opinions diferents sobre què fer el 10 d'octubre, etc. Però el fotut és que ara se les està mirant algú perquè en funció del que tu pensaves et caurà una pena o una altra, no del que tu vas fer, sinó del que tu pensaves et pot caure més o menys. Això és, entenc que les persones implicades tinguin aquesta recança d'expressar-se lliurement sobre què van pensar en aquell moment. És fotut. Però és veritat, s'hauria d'estar bé saber el que es va fer bé i el que es va fer malament, en definitiva, per aprendre i aixecar-nos des d'on ho vam deixar, aixecar-nos de nou. Si hi ha alguna última pregunta, ens comenten que estem esgotant el temps. Si es pot acostar. Bon dia i enhorabona per totes les reflexions que ens heu fet. Jo en tinc una que m'amoïna des de fa temps, que és la següent. A vegades tinc la sensació que ens defensem poc. Per exemple, donaré exemples concrets. No sento gaires explicacions de que Catalunya sigui una nació. No se'n senten gaires, a nivell polític, dels nostres polítics, no? No se sent contestar el paradigma de l'estat de dret. Perquè quan resulta que un estat de dret doncs no està d'acord amb la voluntat del poble, doncs deixa de ser un estat de dret, no? No se contesta això. Una altra qüestió, per exemple, diu, nosotros somos tan catalanes como vosotros, no? No s'especifica més qui és català. I jo sóc dels que penso que hem de superar aquella fase de que català és tot aquell que viu i treballa a Catalunya. I perdoneu, i un bé negre. Aquí n'hi ha molts que viuen i treballen aquí a Catalunya que no entenen res de catalans, no? No ens defensem d'aquestes coses. No pregonem prou els valors de la república, de la llibertat, de la solidaritat que dèieu abans amb els immigrants, etc. No sé, tinc la sensació que ens defensem poc davant de les crítiques doncs, dels unionistes o dels espanyolistes, etc. Què en penseu? En general, més enllà de la... Vostè ha posat alguns exemples, però en general la de fer... Jo a vegades em passo... Estic al matí fent feina i vaig mirant el Twitter i és que cada 20 segons hi ha algú que mereixeria una manifestació, hi ha algú que mereixeria un article, hi ha algú que mereixeria... Perquè és constant. Vostè ha posat uns exemples, n'hi ha molts més. Vull dir, dona la impressió que està en marxa des de fa molt la idea que ja acusaré els meus rivals d'allò que sóc jo. Violents, que tal... Ara, jo crec que hi ha molta gent intentant defensar, el que passa és que és realment difícil, O sigui, estem parlant de que t'aixeques pel matí i tens 10 diaris de tirada nacional, 5 cadenes de televisió i 5 cadenes de ràdio enviant un missatge, I que, vull dir, tu què tens per defensar? Jo crec que hi ha molta defensa, crec que hi ha molta autodefensa, és a dir, amb les eines pobres que tenim, molt interessants i molt... però tenim... a veure com dir-ho. Vull dir, tenim molts pocs canons. La batalla aquesta de les agressions mediàtiques discursives, l'altre dia, ahir em sembla que Puigdemont feia un retuit a una noia que havia fet un vídeo, no?, on intentava
diguéssim, respondre a aquesta acusació de que si els catalans, no sé què, fixa't, vale, guai, aquesta noia a casa seva diria, jo em rebel·lo, aquesta noia no l'entrevistaran en Antena 3, no l'entrevistaran. Bueno, jo crec que se fa defensa, el que passa és que hem de tenir clar, i per això he dit lo de jornada, que sembla que jornada, la directa, qui sigui, però vull dir que són aquestes eines de defensa. Jo crec que sí que ens estem defensant, el que passa és que costa. Albert, ens estem defensant? Sí, però mai és suficient, és veritat. I és una qüestió d'actitud, com sembla que plantejava vostè, una qüestió d'actitud, però també és sobretot una qüestió d'organització, que em sembla que és el que més plantejava l'Albert. Tu has d'estar molt ben organitzat per contrarrestar un discurs que té molta força darrere, perquè té molts mitjans, perquè té, en teoria, l'autoritat d'un estat que el recolza, no? I ells, és una pluja intensa la que van deixant anar i tu t'has de poder defensar, no? Jo penso, per exemple, la primera defensa que van fer ells en quant a l'actuació policial de l'1 d'octubre va dir que no sé quina xifra de ferits policials. Això era absurd que hi haguessin tants policies ferits. Després ha caigut en el... Després ja van reconèixer que eren menys, però amb ells ningú els hi busca les pessigolles. Jo, clar, què faria falta perquè això? Pues, que algun mitjà els hi busqués molt les pessigolles amb aquest tema. Van ser mitjans internacionals. Exacte, per exemple, els internacionals, com que no els poden controlar, aquests sí que... Però és aquest tema. No és tant que tu diguis això no és així, sinó que tu tinguis prou força per poder-te explicar. Llavors, hi ha alguns mitjans que sí que donen veu a les versions alternatives de l'Estat, hi ha les xarxes socials fins algun dia, jo crec que això també sempre està a les seves mans, no? El següent pas seria aquest, i no ho descartem, que algun dia es limiti l'expressió en les xarxes socials, per tant tampoc posem totes les esperances en això, sinó que bàsicament és una qüestió d'organització, i de quan ells diguin una postveritat d'aquestes que es diu ara, tu puguis contraargumentar-la amb gent solvent i amb gent que ha estat, o gent que ha estat allà, no? I n'hi ha, i en tenim de gent que formada en determinats àmbits que poden contrarrestar el que explica l'Estat espanyol, no? O gent que ha viscut una cosa i sap que no és com l'expliquen els mitjans espanyols, no? Això, que va haver-hi violència a la seu d'Economia, doncs els que hi érem ja sabem, no? Que tota la violència es va reduir a la que es va aplicar en aquells dos vehicles i que això no es pot considerar sedició. Jo les primeres persones que vaig veure pujades a sobre els vehicles de la Guàrdia Civil eren periodistes i molts d'aquelles cadenes que ara diuen que... Vull dir, però és que això està, no sé, és que sembla increïble i això demostra també la potència. Sembla increïble que ho haguem d'estar dient perquè és que està filmat, està gravat, hi ha fotos i tot així s'ha de fer. Doncs ara sí, se'ns ha acabat el temps. Moltes gràcies a tots dos, Albert Botran, Albano Dante Fachín, exdiputats, com dèiem, durant la legislatura suspesa per l'article 155. Esperem que els hagi sigut instructiu o almenys agradable aquesta xerrada. Recordem, tal com ens demana l'organització, que hi ha paradeta i barra, i els deixem amb el folkmenc, aquesta música tradicional valenciana aflamencada de Joeria per acabar de passar la jornada. Moltes gràcies per ser-hi.